creiem que sigui regulatòria o no, aquesta és una taxa que patiran tots els veïns i veïnes que vulguin fer un assabentat. Nosaltres ho vam explicar en el ple d'ordenances del passat mes d'octubre, que vam dir que no hi estàvem d'acord amb aquests 25 euros i que pensàvem, nosaltres vam proposar unes mesures alternatives. Dèiem, fem aquest primer any, anem a demanar a la gent, conscienciar la gent, a la ciutadania, de què és un assabentat i poder-ho treballar i llavors el proper any, si es valora, apliquem una taxa. Perquè quan tu parles amb la gent del carrer i quan li dius escolta, tu ja saps que has de presentar un assabentat si vols pintar a dins de casa teva i has de pagar 25 euros? La gent et diu, no ho sé. Aquí hi ha el problema, aquí rau la cosa. Vostès ens diuen, no, és que congelem taxes. No és veritat. No diguin que congelen, perquè no congelen. 25 euros amb un assabentat que abans era 0 i ara és 25, això no és congelar en el meu país. La segona al·legació que m'ha entrat, que parla d'adequació i regulació i normalització de la funció de les diferents casuístiques establertes en la concessió dels guants. Miri, l'any passat, senyor Brossa, ja li vam dir que volíem encetar aquest tema. Ens van dir que sí, que ho tindrien en compte per al proper any. Doncs el proper any ja ha passat una altra vegada i aquest tema no s'ha tingut en compte. Llavors, nosaltres no li fem propostes. Nosaltres el que diem és sentar-nos a la taula i treballem. Nosaltres no farem propostes, l'hem de fer conjunts.